Miquel Iceta, primer secretari del PSC i candidat dels socialistes al 27S. Gràcies per ser al Telenotícies Vespre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Avui al matí, mentre el sentíem a vostè parlant de federalisme a Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas, a la mateixa hora sentíem a RAC1 a Pedro Sánchez amb un discurs que era pràcticament el contrari. Ha dit, segur que no. No a un referèndum pactat, no a que això s'inclogui a la reforma constitucional. Nosaltres també ho diem, això. No creu que Catalunya sigui una nació. Bueno, nosaltres, en canvi, creiem que Catalunya és una nació i estem d'acord en incorporar els drets històrics de l'Estatut a la Constitució espanyola. Aquí l'important és que els catalans, al llegir la Constitució, es trobin. S'hi trobin, es llegeixin i es llegiran, perquè la Constitució espanyola tindrà un article, una disposició en la qual es diran queden reconeguts els drets històrics de Catalunya. I això serà una novetat i jo crec que una peça clau en la solució del problema. Si realment no tenen el suport específic del PSOE al darrere de les seves propostes, aquests dies estem veient discursos diferents en aquest sentit. No, però diferents no, perdoni que li digui. Estem d'acord en que hi hagi una reforma de la Constitució que farà d'Espanya un estat federal, que reconeixerà la singularitat de Catalunya, que arreglarà les regles del repartiment de competències i blindarà llengua, educació i cultura. Tot això està a Granada. Que posarà un finançament que no només serà solidari, sinó que a més incorporarà el principi d'ordinalitat i que tindrem un Senat federal. Amb tot això estem d'acord i ho tenim negre sobre blanc i signat. El que no proposen és el dret de decidir dels catalans. No, i nosaltres tampoc. És que amb això diu, hi ha discrepàncies. El PSC s'ha compromès al que s'ha compromès i això és el que nosaltres tenim. Ara, un cop obert el procés de reforma, si hi ha altres partits que volen situar altres qüestions sobre la taula, doncs s'hauran de discutir i eventualment intentar arribar a un consens. Però nosaltres podem donar la nostra paraula pel que tenim escrit i acordat amb el PSOE. Ara, un procés de reforma constitucional, un sap com comença, però el consens és al final del procés, mai al principi. Ahir mateix, en aquest programa, Xavier García Albiol es declarava favorable a que hi hagi una reforma també de la Constitució. Quina és la diferència entre vostès i el PP en aquest aspecte, més enllà del to? Home, no, del to i del contingut. Va dir quina reforma volia ell. Ell estava d'acord en pactar-la amb els socialistes a nivell estatal. Sí, però amb quin contingut? Mentre fos lleial a la unitat d'Espanya, és el que ens va dir. Sí, i temerosa. I podia haver dit i temerosa de Déu, no que es deia abans. Però escolti'm, nosaltres tenim un document de 25 folis en el que detallem quina reforma volem. Ara, jo estic encantat que el PP finalment sembla que s'avindrà a discutir, perquè si no seria impossible. En quin moment el PSC, vostè que té una llarga trajectòria dins del PSC, el PSC decideix fer un pas enrere en el dret a decidir? No, quan alguns fan un pas endavant cap a la independència, nosaltres fem un pas endavant cap al federalisme. Que jo sàpigui, Junts pel Sí ja no demana el dret a decidir. Ells diuen, si ens voteu serem independents. Nosaltres diem, si ens voteu buscarem un acord que per nosaltres és una reforma de la Constitució en un sentit federal. Jo crec que no és que ningú hagi fet un pas enrere, és que tots hem fet un pas endavant. En comptes de dir el dret a decidir, que ningú no sabia qui decidia què, ara tots diem què es decideix i qui ho ha de fer. I nosaltres volem un canvi de les regles del joc que l'han de votar el conjunt dels espanyols. Aquest pas endavant, com el descriu vostè, el PSC l'ha fet deixant enrere Tura, Geli, Castells, Ernest Maragall. Ara veiem també, per exemple, Toni Comín, altres que s'han incorporat en algunes altres de les candidatures que es presenten al 27S. Creu que el PSC algun dia pot tornar a ser hegemònic a Catalunya? Jo espero que sí, perquè jo crec que en una Catalunya independent hi hauria un partit de centre-esquerra que podria ser hegemònic i en una Catalunya, en una Espanya federal també. Per què no? Ara, hi ha companys que han decidit que de cop i volta la independència és el seu camí. Doncs per què no l'han de defensar des de partits independentistes o des de candidatures independentistes? Ho trobo normal. El que no era normal és que algú pretengués dins del PSC fer una posició favorable a la independència. Això sí que era anar contra els nostres orígens, la nostra història. Creu que ha estat realment de cop i volta? No hi té res a veure les experiències de Maragall a la presidència de la Generalitat, de Montilla, de Zapatero, de Pere Navarro? Té sobretot a veure amb la sentència del Tribunal Constitucional del 2010. I per tant, no de cop i volta, han passat 5 anys i té motius. I alguns ja ho diuen, ens hem cansat d'intentar reformar Espanya. Bueno, jo no m'he cansat. I els cansats han decidit anar cap a un altre lloc. Doncs jo no m'he cansat. Jo seguiré treballant, entre altres coses perquè Espanya està canviant. Ho van demostrar a les darreres eleccions autonòmiques, s'ha produït canvis a l'Aragó, a les Illes, a València. Són pobles germans que volen estrènyer els lligams en Catalunya i que volen que tots plegats treballem per una Espanya diferent. Jo davant d'això no els hi dono l'esquena, els hi dono la mà. Canvis que s'estan produint, com vostè diu, a diferents llocs d'Espanya. Hem vist, per exemple, les eleccions municipals. El PSC, que era el tradicional abanderat, el partit gran de l'esquerra, ha perdut en molts casos algunes places que tenia. En el cas de Barcelona hem vist com l'esquerra ha guanyat, però no és el PSC. També a Badalona. Hem vist també que ha passat això a Sabadell. Aprofito. Vostè sap que el PSC és el segon partit de Catalunya
Catalunya en vots a les eleccions municipals? Saben els que ens escolten que el PSC té alcaldes que governen la major part dels ciutadans de Catalunya? Si es posen els partits, quants viuen en municipis governats pel PSC? Un 30%. És el partit que governa un percentatge més alt de població catalana. A les últimes municipals van treure el pitjor resultat històric del PSC. I tot i així, som el segon partit de Catalunya, no m'ho desmentirà, suposo, no? No, ni tan sols, vull dir que a TV3 també som el segon partit de Catalunya i també som el partit que governa un percentatge més alt de la població. O això també no m'ho desmenteix, suposo. No, però a veure, la tendència del PSC és a perdre. Ara les enquestes l'estan situant fins i tot darrere de Ciutadans en les pròximes eleccions al Parlament. Ja veurem el resultat perquè la gent no ha votat. Què ens deien abans de les municipals? El PSC mort i desaparegut. I és el segon partit de Catalunya en vots, amb unes eleccions que van ser el 24 de maig. Amb alguns candidats que amagaven el logo del PSC a la seva candidatura. I molts que no ho feien, i alguns que ho han fet sempre. Jo ja sé que hi ha un interès molt gran a dir que el PSC ja no hi és. Alguns els hi fem nosa, i se'ls hi nota molt quan fan preguntes, entrevistes i tal, però el PSC és un partit molt important a Catalunya i ho seguirà sent. No per res, sinó perquè els catalans ho volen. Evidentment, a mi no em fa cap nosa, ni vostè ni el PSC, només faltaria, però hi ha temes com, per exemple, la corrupció, l'atur, la sanitat pública. Són temes que en aquests moments haurien d'estar en campanya i que un partit d'esquerres hauria de liderar. Com és que no en parlem? Nosaltres sí que en parlem. El que passa és que alguns només volen parlar d'independència, sí o no. Els que volien unes eleccions plebiscitàries, els que resulta que qui vol presentar-se a la reelecció s'amaga el quart amb una llista, estan afavorint que no hi hagi ni una discussió sobre el balanç de govern, ni que es puguin demanar responsabilitats sobre casos de corrupció. I això, efectivament, està afectant, està erosionant el debat electoral. Nosaltres hem parlat de corrupció, hem dit, per exemple, que cal prohibir les donacions privades d'empresa als partits i a les fundacions dels partits, suposo que no cal explicar per què. Estem parlant de sanitat, volem revertir les retallades que han estat de 627 milions d'euros. Estem parlant absolutament de tots els temes de per què la Generalitat no està utilitzant les seves competències amb inspecció de treball per combatre el frau laboral. Estem parlant de per què s'ha reduït el pressupost del Servei Català d'Ocupació amb un 38%, perquè s'han acomiadat a 300 persones en el moment que ens cal més gent per ajudar la gent que ha perdut la feina a trobar-ne una altra. Nosaltres estem parlant d'això cada dia. Ara, això no interessa perquè no és el sí i el no, però no és per responsabilitat, almenys nostra. Una de les batalles electorals que hi ha dintre de les diverses que hi ha de cara al 27S és per l'anomenat, i em perdonarà, cinturó roig de Barcelona. No, però si a mi em sembla molt bé el cinturó roig. Però sembla que li volen disputar el color per part de Catalunya Sí que es pot, que parla de cinturó morat, o també de Ciutadans, que volen que sigui un cinturó taronja. Són aquests els seus dos principals rivals en aquestes eleccions? No, jo crec que jo no intento veure els partits com a rivals, que ells vulguin. Clar, com el PSC té tant suport, ells volen guanyar una part d'aquest suport, és lògic. Si no tinguéssim suport, si ja no hi fossin, no parlarien d'aquestes coses. No, nosaltres el que volem és parlar a la ciutadania. És veritat que a l'àrea metropolitana de Barcelona nosaltres tenim uns bons resultats, uns molt bons alcaldes, alguns d'ells amb majoria absoluta, el municipi que ens acull, Sant Joan d'Espí o Santa Coloma de Gramenet, per dir-ne dos, no? Però nosaltres el que volem és parlar a tothom. No ens agrada gaire aquest plantejament que alguns fans de la campanya com volent enfrontar territoris de Catalunya o a vegades cognoms. Nosaltres som dels que hem defensat sempre que Catalunya som tots. I és veritat, l'esquerra ha tingut tradicionalment bons resultats a l'àrea metropolitana i nosaltres aspirem a mantenir-los. I, si pot ser, incrementar-los. Avui alguns diaris publiquen que hi ha converses entre el PSC i Unió per poder fer un pacte després de les eleccions en què hi podrien participar en un govern clarament en contra de la independència i participarien el PSC, Unió, Ciutadans i potser amb el suport del PP. Hi ha converses en aquest sentit? Jo crec que els diaris el que diuen és que Ramon Espadaler d'Unió Democràtica va dir hauríem de governar els que volem cercar un acord amb la resta d'Espanya i nosaltres ho venim dient des del primer dia i per tant quan ens van preguntar vam dir que sí, però no estem parlant de govern. Com es pot parlar amb altres partits sense saber quina és la decisió que han pres els catalans el 27 de setembre? No, nosaltres no hem parlat amb cap partit d'escenaris futurs. Ara bé, nosaltres sí que diem és convenient cercar una solució acordada. Fora d'això no hi ha solució i, per tant, nosaltres, efectivament, estarem amb tots aquells que vulguin acordar una solució amb la resta d'Espanya. Gràcies, Miquel Iceta, per ser al Telenotícies Vespre. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. Si volen més informació, sobretot anàlisi política a aquestes hores, el trobaran al 324. A TV3, com cada dimecres, l'APM i la pel·lícula d'avui és Ressaca a Las Vegas. Gràcies per la seva confiança i bona nit.